pati de gravació als jardins de l'Auditori. En Canvi d'un somni, coneguem a les candidates a Fallera Major de Torrent. En esta ocasió coneguem a Maria Victoria i a Maria Ángeles. Bueno, una persona alegre, molt perseverant i una part negativa que és molt cabuda, però jo penso que tot és una cosa que se compagina bé, perquè si soc perseverant, això és perquè lluite pels meus somnis, per tot el que vull. Entonces, que siga molt cabuda té el seu benefici. Crec que sóc una persona molt simpàtica, que sempre està ahí per ajudar a tots, sóc molt patidora i m'agraden les coses perfectes. I el que menys m'agrada a mi és que tendisc a ser un poc pessimista i pensar que les coses no me van eixir com jo vull, que entonces ho passe prou mal. No n'hi havia tanta gent, tot això no estava tan modern, totes aquestes construccions. I encara que hagi evolucionat, crec que les festes típiques i la cultura segueix estant allà, segueix sent aquest poble de festes, de tradició i de cultura. Torrent ha anat evolucionant a poc, entonces hem crescut com a poble. Mos hem reconegut aquest títol perquè hem lluitat per coses que no teníem. Avui en dia Torrent va seguir sent una ciutat però en alma de poble. Durant tot el teu regnat de Fallera Major d'Antonio Pardo, dime una persona a la que hagis compartit els teus somnis o els actes més principals. Crec que no te podria dir una sola persona perquè aquest any l'ha compartit amb molta gent. Jo crec que la persona en la que més he estat ha sigut la meva Fallera Major infantil, Olaya, evidentment, però ho ha compartit en tots vosaltres perquè hem estat mogolló de temps juntes, en la meva família i en la meva falla. Quin ha sigut el moment més especial per a tu com a Fallera Major de la Falla Sant Roc? Com a moment més especial de Sant Roc no te podria dir ningú, tots els meus actes, tot acompanyat de la meva gent, ha sigut tot superespecial perquè he tingut el plaer de compartir-ho en amics, en família i sobretot, el més important és que m'han dut 27 amigues en les que hem compartit tots els moments junts.